Nosaltres fa 8 mesos que esperàvem el permís. Primer ens van dir que no per temes mediambientals, varen presentar al·legacions, llavors ens van dir que no per un tema de deslinde. Aquest deslinde va caducar a febrer, tampoc han publicat que el deslinde ha caducat. Nosaltres varen presentar, van demanar un permís l'any passat per almenys muntar el que són de valles porxos i fa 8 mesos encara no ens han contestat. Bueno, nosaltres esperàvem que ara amb aquest traspàs de competències, com ja tothom, pues tot vagi un poc més àgil i des d'aquí suposo que tindran un poc més de sentit comú i semblaran un poc la importància que tenen aquests negocis per la zona, per la gent d'aquí. Al final aquests negocis també normalment és per turistes, aquí ve disfrutar-los molta gent de les illes i molta gent local.